Hola a tots i a totes, moltes gràcies per haver-vos apuntat en aquest taller, on junts realitzarem un decàleg de bones pràctiques per tal de reduir el consum de plàstic d'un sol ús, no sols a les escoles, sinó també a casa. Save the Med som una fundació que treballa per a la regeneració del mar Mediterrani a través de dos grans pilars. Per una part, la protecció dels ecosistemes i per l'altra, evitar la contaminació per plàstic. Ho duim a terme mitjançant diferents projectes. Dos d'ells són el programa escolar Dos Manos i el programa Balear sense plàstic. Dos Manos és una experiència de ciència ciutadana on els alumnes aprenen sobre els ecosistemes que ens envolten, treballen en relació a la problemàtica creixent de contaminació per plàstic i s'impliquen en la recerca de solucions. Balear sense plàstic col·labora amb empreses i entitats de diferents sectors per tal d'acompanyar-los en la reducció i l'eliminació del plàstic d'un sol ús. A partir d'un diagnòstic inicial del seu consum i un pla d'acció, es proposen alternatives. Amb el taller volem apropar aquests coneixements i eines a les famílies. Analitzarem el vostre consum de plàstic d'un sol ús, coneixerem la llei de residus i treballarem amb les eines de balear sense plàstic. Així, tots junts elaborarem una guia de bones pràctiques. Vos animeu?